No puc anar a donar sang, és que sóc zombi i sóc mort ja. I clar, no tinc sang. Tinc com una mena de petroli negre. Està podrit. Ah! En aquesta marató no hi ha excuses que valguin per no compartir la teva sang. Entra al web donarsang.gencat.cat i allà trobaràs totes les maneres possibles per poder compartir la teva sang. Recorda, donarsang.gencat.cat, que té com un ritme. Donarsang.gencat.cat, gencat.cat, donarsang.gencat.cat, /, gencat.cat.